Hola, com us trobeu avui? Bé, això és bo. Com us trobeu avui? Aquesta, però, no és la meva salutació habitual. Jo tendeixo una salutació una mica menys formal, una mica menys pomposa, com ara dir només hola. Però clar, aquí on soc, aquesta és la salutació estàndard. Ja és ben curiós que al lloc on s'hi va quan un no es trobi bé, no parin de preguntar-t'ho. Com es troba avui? Hi ha un gran debat sobre la resposta correcta a aquesta pregunta. Perquè podríem dir, estic bé, vaig fent, tot va bé. Ai, mira, no ho sé. És que jo només soc professora de filologia anglesa especialitzada en literatura metafísica del segle XVII, més concretament en els sonets sagrats de John Donne. Així que, normalment, responc bé. Però clar, evidentment, no és gaire sovint que em trobi bé. M'han arribat a preguntar com es troba avui mentre estava vomitant en una palangana de plàstic. O després d'una intervenció de 4 hores i amb un tub ficat per tots els orificis, encara ha vingut algú i m'ha preguntat «Hola, com es troba avui?» És que arribarà el moment que estaré mort al llit i encara entrarà algú i dirà «Hola, bon dia, com es troba avui?» Ai, disculpi, no havia vist jo que s'ha mort. Al final, ho trobaré a faltar. Ja és ben trist, que aquesta notable línia de recerca hagi arribat tan tard a la meva carrera. Home, sí, hauria pogut explotar aquest interès fingit cap als altres mentre repartia l'examen final de crítica literària de segle XVII als meus alumnes. Sí. Hola! Què? Com esteu avui? Però clar, és que aleshores no hagués anat vestida així i la ironia no s'hagués entès del tot. Com suposo que ara sí que s'entén. La ironia és que és un recurs literari que ben utilitzat pot aconseguir grans efectes. M'estimaria més, però, que aquest no fos el més cas, perquè jo preferiria que si s'hagués d'escriure sobre mi es fes en un estil més èpic. Però, esclar, els fets, en concret un càncer d'ovari amb metàstasi en estadi 4, hi conspiren en contra. Així que no espereu que l'obra us ofereixi grans aventures de l'estil del tirat-lo blanc. I per si no n'hi hagués prou, he quedat positivament meravellada en descobrir que l'obra conté fragments d'humor. O sigui, al cap i a la fi jo sóc una còmplice involuntària. No és la meva intenció engegar-vos a rodar la trama, però em sembla que al final em moro. M'han donat menys de 2 hores. Si ara estés poèticament inspirada, utilitzaria una metàfora tan recorreguda com les sorres del temps que llisquen lentament a través del rellotge de sorra. Rellotge de 2 hores. Ara, la meva sorra ja quasi és caiguda. Una mica més. I al final, restaré muda. Pèricles, de William Shakespeare. Confio que el nom us soni. Ara, però, no estic gaire per poesies. Tinc menys de 2 hores, o sigui que... Llums! Mai oblidaré el moment en què vaig saber que tenia càncer. Vostè té càncer. Ho veuen? Inoblidable, va ser un veritable xoc. Vaig haver de seure. Segui, sisplau. Sr. Bering, vostè té un càncer d'ovari amb metàstasi avançada. Continuï. Sr. Bering, vostè és catedràtica universitària, oi? Està doctorada. No, com vostè, suposo, doctor Kilian. Sí, esclar. En fi, vostè presenta un tumor que, per desgràcia, no va ser detectat en les fases 1, 2 i 3. Ara es tracta d'un adenocarcinoma insidiós que s'ha extès des del tumor anexial. Insidiós? Insidiós vol dir indetectable. No, insidiós vol dir traïdor. Continuo? Insidiós, curiosa elecció de la paraula. En el cas d'un carcinoma epitelial invasiu, el tractament més eficaç és, sens dubte, la quimioteràpia.
quimioteràpia. Estem desenvolupant una combinació experimental de fàrmacs dissenyats per a la localització ovàrica inicial amb l'objectiu específic d'administrar-los a partir de la fase 3. Ai, Déu meu, hauria de buscar alguna cosa sobre el càncer. Vaig massa ràpid? No, càncer, cancel·lar, suprimir. Serà hospitalitzada i farem el tractament de cada cicle. Se li controlarà tot el que ingereixi i el que expulsi durant els 3 dies següents del tractament per vigilar la funció renal. Després dels 8 cicles inicials, la sotmetrem a una altra bateria de proves. Vostè està estudiant el càncer d'ovari? La teràpia antineoplàstica afectarà inevitablement part de les cèl·lules sanes, incloses les que recobreixin el tracte gastrointestinal fins als llavis vaginals i l'anus i als folícules pilosos. Folícules pilosos, Per suposat, esperem que vostè es doni compte de tot això el que està fent i que pugui aguantar els efectes secundaris. No pinta massa bé per mi això. Senta Bering, té alguna pregunta fins ara? Cap, fins ara no. Potser alguns d'aquests conceptes li són estranys, me n'adono que... No, està sent molt meticulós, sí. Ho faig a propòsit. El mateix faig jo. És un aspecte que sempre proposo des dels meus companys. Doncs jo igual, meticulositat. Ho repeteixo constantment als meus estudiants. Els seus també? Sí. Que això no és dermatologia, és oncologia, per l'amor de Déu. Els meus alumnes han de llegir un text una vegada. I ja necessiten descansar. Els meus estan secs. Els meus sords. No s'ha de perdre l'esperança. Suposo. Per on anava, doctora Bering? Estava sent meticulosament diagnosticada. D'acord. El tumor s'està extenent molt ràpidament i el seu tractament és molt agressiu. Fins ara tot bé? Sí. El millor serà que el proper semestre no doni classes. La primera setmana de cada cicle l'hospitalitzarem per la quimioteràpia. La setmana següent pot sentir-se una mica més cansada. Les altres dues se sentirà bé, relativament bé. Aquest cicle es repetirà 8 vegades, com li he comentat abans. 8 mesos així? Aquest tractament és la cosa més forta que li podem oferir. I com a investigació suposarà una gran contribució al nostre coneixement. Coneixement, clar. Aquí té el paper on vostè pugui signar si està d'acord amb tot el que li farem. Té algun familiar que vulgui que se li expliqui això mateix? No serà necessari. El més important per vostè és que se li administri la dosi completa de quimioteràpia. Potser hi haurà moments que desitjarà rebre menys quantitat degut als efectes secundaris, però hem d'anar tota màquina. La fase experimental ha de transcórrer amb la dosi màxima per a ser d'utilitat. Senta Bering haurà de ser molt forta. Creu que podrà? No pateixi. Perfecte. Excel·lent. Hauria d'haver preguntat més coses. Doncs sabia que es tractava d'un experiment. Tinc càncer. Un càncer insidiós, amb perniciosos efectes secundaris. No, és el tractament el que té uns efectes secundaris perniciosos. Tinc un càncer en estadi 4 amb metàstasi avançada i no hi ha fase 5. Sí, i ha de ser molt forta. Es tracta, com se sol dir, d'un assumpte de vida o mort. Doncs ja ho sé tot sobre la vida i la mort. Al cap i a la fi, sóc una estudiosa de literatura metafísica del segle XVII, especialitzada en els poesia sagrada i en els sonets sagrats de John Donne, el qual estudia la mortalitat d'una manera molt més precisa que qualsevol altre treball en llengua anglesa. I sé positivament que sóc forta. Una professora inflexible, intransigent, de les que no giren cua davant de cap adversitat. És per això que vaig triar d'estudiar John Donne, quan era alumne de la gran Evelyn Ashford. Això és un desastre! Un desastre! Segui, sisplau. Va ser una mena de xoc, vaig seure. Senyoreta Bering, el seu assaig sobre el sonet sagrat número 6 és un melodrama indigne de vostè. I no diguem de d'on. Torni-la a fer. Jo? Ha de començar per un text, senyoreta Bering, no per un sentiment. Mort, no t'enorgulleixis. Malgrat alguns t'anomenin horrible i poderosa, doncs res d'això ets. No ha entès en absolut el sentit del poema, perquè li ha de dir que ha triat una edició del text que no està correctament puntuada. En l'edició de Gardner... El llibre l'he tret de la biblioteca. Senyoreta Bering, Perdó. trobo que s'ho agafa molt a la lleugera. Això és poesia metafísica i no novel·la moderna. Les normes de l'erudició i la lectura crítica que un pot aplicar a qualsevol text aquí són realment insuficients. L'esforç ha de ser total perquè el resultat sigui significatiu. O creu que la puntuació de l'última línia d'aquest sonet és un detall simple i insignificant. El sonet comença amb una lluita valenta amb la mort i cridant a totes les forces de la intel·ligència per vèncer l'enemic.
i versa, en última instància, a la superació dels obstacles aparentment insuperables que separen la vida, la mort i la vida eterna. En l'edició que vostè va triar, aquest significat profundament simple es sacrifica per una puntuació histèrica. I la mort, M majúscula, deixarà d'existir, punt i coma. Mort, M majúscula, coma, seguit de tu moriràs, entre signes d'exclamació. Si això és el que vol, senyoreta Berin, li suggereixo que torni a Shakespeare. En l'edició Gardner als Sonets Sagrats, recupera el manuscrit de Westmoreland de 1610, i no per raons sentimentals li puc ben assegurar, sinó perquè Helen Gardner és una erudita. I diu així: i la mort deixarà d'existir. Com? Mort, moriràs. Només un respir, una coma separen la vida de la vida eterna. Amb la puntuació original ben col·locada, la mort ja no és un element representant un escenari entre signes d'exclamació, és una coma, una pausa. I d'aquesta manera, d'una forma inflexible, un pot aprendre alguna cosa d'aquest poema, no li sembla? Vida, mort, ànima, Déu, passat, present. No hi ha barreres insuperables, cap punt i coma, només una simple coma. Vida, mort. Ai, ja ho entenc, és un concepte metafísic, és senzill. Ara mateix me'n vaig a la biblioteca. No es tracta d'enginy, senyoreta Berin. Es tracta de veritat. En els papers no hi ha la clau. Ah, no? Vivian és una dona jove, brillant. Utilitzi la seva intel·ligència. No torni a la biblioteca. Surti, diverteixi's amb els amics. Bé, vaig sortir. Vaig donar una volta pel campus. Hi havia joves a la gespa, parlant entre ells, rient. La insuperable diferència entre una cosa i una altra és una simple coma. Simple veritat humana o estrictes normes acadèmiques? Està potser tot connectat? Ai, no ho sé, no podia, vaig tornar a la biblioteca. En qualsevol cas, una contribució significant al coneixement. Doneu-me la dosi sencera, cada vegada. L'atenció rebuda va ser afalagadora durant els 5 primers minuts. Ara sé com se senten els poemes. Nom. Vivian Bering. Com? Bering, B-A-R-I-N-G. Vivian, B-I-V-I-A-N. Doctor, doctora. Sí, estic doctorada. El seu metge. Doctor Harvey Killian. Soc doctora en filologia. Respiri profundament i aguanti l'aire dins, sisplau. Especialitzada en poesia metafísica del segle XVII. Ara giris de costat amb els braços damunt del cap i no es mogui. He contribuït d'una manera immesurable a la disciplina de la llengua anglesa. Soc, en definitiva, una experta en aquest tema. Nom, a Violanda Hongria, comtessa de Barcelona. Violanda Hongria? No la trobo als formularis. Bering, el meu nom és Vivian Bering, B-E-A-R-I-N-G. El meu metge és el doctor Killian. D'acord. Estiri d'aquí, sisplau. Després d'una gran carrera universitària, vaig contribuir durant 3 anys amb la doctora Evelyn Ashford, temps en el que vaig aprendre per formació i exemple el que és ser un estudiant de matrícules d'honor. El meu segon article, un estudi clàssic del John Donne de la mort no estarà orgullosa, va estar publicat a la revista Discurs Crítics. On està la seva cadira de rodes? No ho sé, jo estava aquí ocupada amb unes proves. I com pensa sortir d'aquí? Si vol em quedo. No, hauré d'anar a buscar-ne una. No es preocupi pas per mi. En aquest article dedico un capítol sencer a discutir cada sonet, cada paraula de manera molt precisa. Va ser un treball completíssim. Ofereixo antigues interpretacions del text i dono la meva pròpia interpretació. N'estic molt satisfeta d'aquesta feina.
Bering, B-A-R-I-N-G, Kilian. Un momentet. Posis en forma d'X. L'estudi acadèmic dels textos poètics requereix d'una gran capacitat per estudiar exhaustivament cada sonet. Tanquis de cama. Més concretament, en els poemes de John Donne, la característica principal dels quals és l'enginy. Brots, picants, d'inversemblant enginy, com el mateix Donne va dir. Després de 20 anys, puc dir sense cap mena de dubte que ningú és tan bona com jo. Susi, estic a punt, quan Molt ho bé. diguis. Senyoreta Bering, li presento la doctora Gala Posner. Ella redactarà el seu informe. Li farà un munt de preguntes. És una companya del doctor Kilian. Hola, professora Bering. Soc la doctora Gala Posner. Pertanyo a la unitat d'oncologia i treballo amb el doctor Kilian. Sap que quan anava a la universitat vaig fer el seu curs de poesia al segle XVII? Ah, sí? Era una experta? No, en bioquímica. Ah. Però no es pot entrar a la facultat de medicina si no es té una bona nota de mitja. Així que vaig acostar amb mi mateixa que seria capaç de treure el 10 en els 3 cursos mesos al campus. Ah, i com va anar? Tot un èxit. Un 9,8. Va ser un curs molt dur. Susi, ara t'aviso. Molt bé. Bé, anem per feina. A veure. Ens posarem a una distància còmoda. Aquí. Bé, ara vaig a redactar el seu historial. És una entrevista mèdica i després l'examinaré. Crec que el doctor Kilian ja ho ha fet, això. Sí, ho sé. Però el doctor Kilian vol que ho faci jo també. Així doncs, prendré algunes notes a mesura que avancem. Bé, comencem. Com es troba avui? Bé, gràcies. Com és el seu estat de salut en general? Bo. D'acord. Aquí tenim que vostè és professora. Just ara n'estàvem parlant. Ja. Així doncs, algun comentari més sobre la seva feina? No. Perfecte. Quina edat té? 50. Està casada? No. Viuen els seus pares? No. Com i quan van morir? Doncs el meu pare, de sobte, quan jo tenia 20 anys, d'un atac de cor. La meva mare, a poc, de càncer de pit. Jo tenia 42. Càncer? Sí, càncer de pit. Ja. Algun germà? No, Alguna pregunta fins ara? cap fins ara. Perfecte. Bé, això és tot el que fa pel teu històric vital. Caram, això és tot el que hi ha a la història de la meva vida. Ara li preguntaré pel seu historial mèdic passat. Ha estat hospitalitzada algun cop? Em van operar les amígdales quan tenia 8 anys. Ha estat embarassada? No, Algun buf cardíac? No. Pressió alta? No. Estómac? No. Fetge? No. Problemes de ronyó? No. Malalties venèries? No. Infeccions uterines? No. Tiroides? No. Diabetis? No. Càncer? no, càncer sí. Quan? Ara, Aquest no compta. doncs aleshores no. Bé, depressió? No, Crisis nervioses? No. Temptatives de suïcidi? encara no. Fuma? No, Etanol? disculpi. Alcohol? Sí, i tant, bec vi. Quan molt sovint? No, una copa tot dinant i un got de whisky esporàdicament al cap de setmana. Consumeix substàncies? Com ara? Marihuana, cocaïna, No, crack, no, al·lucinògens, no. èxtasis... Begudes amb cafeïna? Ui, sí, i tant. Quines? Cafè, unes quantes tasses al dia. Quantes tasses? 2, 4, 8, res, que valgui la pena, que sigui desmesurat, no. Cada quan es sotmet a una revisió mèdica? Doncs no tan sovint com deuria, però és que sempre m'havia trobat bé. Així doncs la resposta és? Cada 3 o 5 anys. Quina mena d'exercici fa? Camino. Té relacions sexuals? En aquest moment no. Està en la fase pre o postmenopàusica? Pre. Quan va ser el primer dia de la seva última regla? A veure, són 10... 2 setmanes, sí. Quan se'n va adonar de la seva dolença? De la dolència actual? Sí. Doncs deu fer uns 4 mesos. Vaig començar a sentir un dolor al meu estómac. No, al meu abdomen. Era com un recargolament, però no ben bé així. Com s'hi sentia? Recargolada. Ai, però exactament. Doncs vaig començar a sentir un dolor apagat, però fort. Ai, em costa descriure-ho. I després? Doncs aleshores se n'anava. Jo estava donant classes i de cop vaig sentir un dolor agut. Quina mena de dolor? Un dolor agut i intens.
Jo estava treballant en un article molt important de l'Acadèmia Oxford, de John Donne. Era un gran encàrrec i tenia una data d'entrega inamovible. Així diria que estava sota pressió, estressada. No més del que estic habitualment, però és que aleshores em sentia molt cansada, no podia. I? Doncs vaig anar a veure la meva ginecòloga, la doctora Martin. Ella em va examinar, em va derivar cap a un especialista i aquest a la vegada em va enviar cap al doctor Killian. Van creure que podia tenir un tumor. I ja està? No, fins ara. Això és molt interessant. Bé, començaré a examinar-la. Només necessitaré uns minuts. Per què no descansi i es relaxa? Relaxis, no li faré cap mal. Deixi'm que li posi aquest llençol. Estigui tranquil·la. Obri les cames. Posi els peus aquí. Molt bé. Fantàstic. No li faré cap mal. Relaxis. I ara... Vaja, he d'anar a buscar la Susi. S'ha de tenir un assistent per fer aquestes exploracions. Una d'aquelles regles estúpides d'hospital. Ara mateix torno, no es mogui. Susi! On està la Susi? Tant de bo li hagués posat un 10. Fa un moment que estava aquí, la Susi! 2 per 2, 2 per 2, 4... Mort! No t'enorgulleixis. Malgrat alguns t'anomenin horrible i poderosa, doncs res d'això és. On està la Susi? Algú l'ha vist? Tots aquells a qui vas creure batre no han mort. Trista mort. Molt bé, aquí la tenim. Però què és això? Per què l'has deixat així? Estava buscant-te. Vinga, som-hi. Estem a punt, professora Bering. Continuem amb això. Bé, aixequem això. Sí, molt bé. Només relaxem-nos. A veure. No és fascinant, Susi, que tingués a la professora Bering a la universitat? Sí, tant de bo jo hagués pogut estudiar literatura. No en sé res de poesia. La professora Bering era molt respectada a la universitat. Feia patxoc en el meu expedient haver fet el seu curs. Fins i tot em van preguntar per ell. Ostres! És immens! És molt gros. Definitivament vaig sobreviure al curs de la Bering sense cap problema. Sí, John Donne. Aquelles poesies metafísiques. Aquella intel·ligència metafísica. La poesia més complicada de tot el departament d'anglès. Ja m'agradaria veure'ls amb la bioquímica. Perfecte. Ja ho tenim. Perfecte. Això és. Bé, professora Bering, deixarem que marxi d'aquí. Ara d'anar-me'n. Fins després. Allò va ser... Una cosa us he de dir, d'aquest tractament de 8 mesos contra el càncer. És altament educatiu. Sí, estic aprenent molt. A patir. D'acord que és una mica desagradable que et facin un electrocardiograma, però és que l'agonia d'una colonoscòpia se't marca per sempre a la memòria. Era empipador haver d'anar tot el dia amb una camisa de dormir, però ho considerava un privilegi si ho comparava amb el fet de veure'm a mi mateixa quedant-me calba. Era denigrant que un exalumne em realitzés un examen pèlvic. I utilitzo la paraula denigrant deliberadament. Però és que mai m'hagués pogut imaginar la terrible humiliació que... Oh, no. Només no. Ai, Déu meu, no. No vull vomitar més, no. Ai, Déu meu, però què queda? Què coi queda per vomitar? Si porto 3 dies sense menjar res. Què caram queda per vomitar? Hauran notat que el meu vocabulari cada cop és menys poètic. Ai, Déu meu. No fas alarma. Déu meu. Vomitaré fins al cervell.
Si realment vomités el meu cervell, seria una gran pèrdua, per la meva disciplina. Evidentment, no pocs dels meus col·legues se sentirien reconfortats, per no parlar dels meus alumnes. Ara, mireu, he de fer sonar el timbre perquè vingui algú a recollir tot aquest puré i mesuri i apunti a la llista de control la quantitat de líquid que entra i surt del meu cos. I això, tot com una sortida. Com es troba, senyoreta Bering? Té nàusees? Tant. A veure com ho tenim, això. Són uns 300 centímetres Oh, cúbics. només això? Home, ha costat molt, Molt bé, 300. Bona marca. Vol que li porti alguna cosa? Una miqueta d'aigua? Sí, aigua sí, sisplau. Vol una gelatina o alguna altra cosa? No, gràcies. Està bé aquí sola. Fantàstic, No té gaires visites, veritat? Cap, per ser precisa, no. Vaja, això sí que no m'ho esperava. Hi ha algú a qui vulgui que truqui? No. Bé, doncs passaré d'aquí una estona per veure com es troba. El doctor Kilian i els seus companys seran aquí en un moment. I recordi, si necessita qualsevol cosa, premi l'avisador. Recordi, només truqui. No oblidin que estan observant els aspectes més interessants de la meva ocupació com a malalta de càncer que rep un tractament experimental contra el càncer d'ovari amb metàstasi avançada. Però, com que per damunt de tot sóc una estudiosa, em sento obligada a documentar com passa aquí una la major part del temps. Entre diferents climes dramàtics, diferents espectacles i actuacions. En realitat ve a ser una cosa com ara això. No us podeu imaginar com el temps pot ser tan estàtic, suspès, pesat, i no obstant tan escàs. Va molt lentament, i n'hi ha tan poc. Si ara jo hagués d'escriure aquesta escena, la faria durar uns 15 minuts. Jo estaria estirada aquí i vostès asseguts allà. D'acord, no us preocupeu, la brevetat és l'ànima de l'enginy. Però si penseu que un tractament de 8 mesos contra el càncer pot ser pesat per l'audiència, imagineu com m'he de sentir jo amb el paper que m'ha tocat interpretar. D'acord, és divendres a la nit. La gran ronda, em penso que li diuen. Acció! Bon dia, doctora Bering. Bon dia. Doctora Posner, sisplau. Hola, doctora Bering, com es troba avui? Bé. Això és genial. Genial. Gran ronda, el terme seu. No gran en el sentit tradicional de profund o majestuós, ni ronda com un fragment d'un cànon musical o una ronda d'aplaudiments. No, qualsevol d'aquestes coses seria refrescant, ara com ara. Detecció tardana. Va ser ingressada en la fase 4. Hexametosfos fàcil amb vimplatine per potenciar. Hexametosfos fàcil a 300 mg per metre cúbics. Vimplatine a 100. Avui és el segon cicle, tercer dia, amb 2 cicles amb la dosi completa. Aquí Ronda sembla apuntar el tema principal, la lluita per la vida, la meva vida. Amb acalorades discussions sobre efectes secundaris, tractaments addicionals i alguna que altra queixa. El focus principal és aquí, darrere de l'ovari esquerre. Sospitem que hi ha metàstasi a la cavitat peritoneal, aquí i aquí. Gran Ronda tampoc té res a veure amb una gran òpera, però comparat amb el fet d'estar ajaguda aquí, és positivament dramàtic. Afectació limfàtica completa. Si us hi fixeu, tot és ple de submissions, jerarquies, mostres de rivalitats sublimades. Em sento com a casa. És com un seminari de postgrau, amb una diferència important. Aquí, ells em llegeixen com un llibre. Hi va haver un temps que jo ensenyava, i ara m'ensenyo jo. I cada cop em costa menys esforç d'actuació. Només m'he de quedar estirada aquí i mostrar-me cancerosa. En el moment de la primera valoració de cirurgia, una part significant del tumor va augmentar, sobretot en aquesta àrea. Ovaris dret, esquerre, trompa de falopi, úter, tot ràpidament. Excel·lent domini dels detalls. Excel·lent domini dels detalls. Veus, això li vaig ensenyar jo. Som-hi, doncs. Àrees problemàtiques tractades amb hexametofos fàcil i vimplatí. Mielosupressió. En primer lloc es tractaria de mielosupressió, una disminució del recompte de cèl·lules en sang.
Això no cal dir-ho. Amb aquesta combinació d'agents, la nefrotoxicitat serà el següent. Intervenció? No, continuï, sisplau. Els ronyons estan dissenyats per a filtrar les impureses de la sang. En tractar de filtrar els agents quimioterapèutics que també hi circulen, els ronyons es bloquegen. Intervenció? Hidratació. I seguiment? Un enregistrament complet de la ingesta i l'expulsió de líquids, com es pot observar en aquests gràfics, per monitoritzar la hidratació i les funcions renals. Un seguiment total per part de l'equip mèdic, tal com dicta el protocol. Algú més? Efectes secundaris? No sé si vòmit. Doctora Posner? Alguna cosa més evident? Dolor mentre orina. Encara més. Depressió psicològica. No és ben bé això. Alguna cosa més? Més efectes secundaris de l'exametofosfacil i el vimplatí? Vinga. Nafres a la boca? Torna-ho a intentar. Hi ha erupcions cutànies. Ai, doctor Kilian, no I l'encerten. per què perdem el nostre temps, doctora Bering? El mateix em pregunto jo, doctor Kilian. Utilitzeu els vostres ulls. Déu meu. La pèrdua de cabell! Home, però això ja es veu, home. Això no val. Doctora Posner, sisplau. Pèrdua de cabell després del primer cicle de tractament. Això està bé. Doctora Bering, dosi completa. Excel·lent. Continuï expulsant fluids, sisplau. Som-hi, doncs. Marxem. Doctora Posner, què li falta? D'acord. Gràcies, professora Bering. Ens ha ajudat molt. Moltes gràcies, doctora Bering. Què? No ha estat gran, tot plegat? De vegades, però, tot aquest examen exhaustiu, tot aquest control, em semblen obsessius. Però quina és l'alternativa? La ignorància? Pot ser que la ignorància ens porti a la felicitat, però no em sembla un objectiu gaire noble. Així doncs, faig el meu paper. Rebo quimioteràpia, vomito, estic sotmesa a incomptables indignitats, em trobo millor, vaig cap a casa... 8 cicles, 8 pulcres estrofes. Bé, hi ha hagut alguna altra variació, pistes falses. Hepatotoxicitat, verí del fetge, neuropatia, mort del nervi. Són termes mèdics. M'agrada buscar el seu significat. Sempre m'ha agradat tractar les paraules amb respecte. Puc recordar el moment exacte, l'hora del dia exacte en què vaig saber que les paraules serien el treball de la meva vida. Va ser en el meu 5è aniversari. Aquest és el millor. Vinga, va, agafa'n un altre. Doncs em sembla que... Sí, llegiré el conte dels conillets Flopsy. Hi ha uns conillets a la portada. El conte dels conillets dormilegues, per Beatriu Potter. Es diu que l'efecte de menjar molt enciam és Ai, com es diu aquesta paraula? Tal com sona. Suporífic? Suporífic. Què causa son? Suporífic que causa son? Que et fa dormir. Suporífic significa que et fa dormir. Suporífic. Correcte. Ara, utilitza-la amb una altra frase. Què té un efecte suporífic en tu? Què és allò que et fa dormir? Què em fa dormir? Res. I a tu? Tens raó. I a tu què et fa dormir? A mi? Què té un efecte suporífic en mi? Sí. A veure, deixa'm pensar. Ja sé. Una conversa avorrida després de dinar. Ah, sí, a mi també, les converses avorrides. Continua. Es diu
que l'efecte de menjar molt enciam és suporífic. Els conillets del dibuix estan dormint. Clar, per suporífer, com tu has dit. La il·lustració del conte contenia la imatge de la paraula. En aquell moment em va semblar màgic. Així doncs, imagineu quina va ser l'efecte de les paraules de Dow quan vaig llegir per primer cop raciocini, concatenació, ticòpsia, tergiversació. Els termes mèdics, però, no són tan evocadors. Tot i amb això m'agrada saber el que diuen quan m'anatomitzen. I he de dir, sense cap mena de dubte, que ells, en aquest camp, tenen un camp terminològic molt més extens que el meu. Així doncs, l'única alternativa que tinc és l'adquisició de nou vocabulari. Febre i neutropènia. Quan ha començat? Estava a casa, estava llegint i m'he començat a trobar molt malament. He trucat i m'han dit que vingués cap aquí. Febre i tremolors, neutropènia. Ha fet bé de venir. Algú l'ha portat? No, un taxi he demanat. Tranquil·la, he avisat a la doctora Posner. Ara la farem venir i li donarem alguna coseta. No es tranquil·litzis. Estic contenta d'estar aquí per les nits. Els llums de casa, m'he deixat tots els llums de casa encesos. No es preocupi, tot estarà bé. Tranquil·la. Li portaré un boníssim suc de fruites ben fresquet. Ja ho veurà, tranquil·la. Beri, com es troba avui? Les meves dents no callen. Constants vitals, Susi. A veure, temperatura 39 amb 20, pols 120, calfreds i sudoració. Febre i neutropènia. Res de l'altre món. Cultius de sang i d'orina. S'ha d'ingressar i preparar per aïllament. Comença amb acetaminofèn i pren les constants vitals cada 4 hores. Doctora Posner, no creu que hauria de parlar amb el doctor Kilian per rebaixar la dosi en el següent cicle? Tal com està, és massa per ella. Reduir la dosi? De cap manera. Dosi completa, ella és forta, s'ho pot prendre. Despertin quan estiguin els resultats. Bon dia, doctora Bering. Cicle 5è. Dosi completa. Decididament estem avançant. Tot bé? No puc parar de tremolar. Ho està fent perfectament. L'aïllament no hauria de ser un problema. Mira, un parell de dies i ja està. I sap què? S'ho pot prendre com unes vacances. Vostè tranquil·la. Doctora Posner, sisplau! D'acord. L'aïllament. Per primera vegada puc fer servir un terme literalment. Els agents quimioterapèutics que erradiquen el meu càncer han erradicat també el meu sistema immunitari. En la meva situació actual, tot el que és viu és perillós per mi. Realment no tinc temps per això. En especial els professionals sanitaris. Un minut per donar una ullada al full d'entrades i sortida de líquids i mitja hora per prendre precaucions. 4, 7, 11, 2, 5, un parell de vegades. Bé. Professora Bering, com es troba avui? Genial. El sistema intravenós farà el seu efecte. Escolti, me n'he d'anar. Segueixi expulsant líquids. No estic aïllada perquè tingui càncer. Perquè tingui el tumor més gran de la mida d'una taronja. No. Jo estic aïllada perquè m'estan tractant el càncer. Sí. El tractament que m'estan donant per salvar-me la vida està posant en perill la meva salut. Vet aquí la paradoxa. John Donne estaria encantat. I jo ho estaria si ell hagués escrit un poema sobre això. Els meus alumnes no tant, però. Perquè una paradoxa no sempre és fàcil d'entendre. Si fossin aquí. Si jo estés fent una conferència. Com gaudiria. Com gaudiria treballant amb ells. Cada paradoxa, cada canvi de consciència, cada estrofa. Treballaria frenèticament amb ells. Seria tan poderosa.
En la poesia de començament del segle XVII s'aborden dilemes metafísics, però mai es resolen. Ingenuïtat, virtuosisme i un intel·lecte vigorós. Aquestes són les eines de l'enginy. I el més gran dels enginyosos, el més gran poeta anglès, dirien alguns, va ser John Donne. Si els verinosos minerals i si aquest arbre, el fruit del qual va portar la mort als immortals, si els cabrits lascius i les serps envejoses no poden ser condemnades, doncs per què ho he de ser jo? Per què la veritat o la raó, que són part de mi, faran que un mateix pecat sigui en mi més abjecte? I si és gran la gràcia i la voluntat de Déu, per què la seva còlera severa em voldria amenaçar? Però qui sóc jo, Déu meu, per discutir amb tu? Fes de la teva sang l'única elevada, i de les meves llàgrimes un celestial leteo, i ofega-hi la negra memòria de la meva culpa perquè els recordis i els reclamis com a deute, malgrat jo demani la clemència que suposa el seu oblit. L'orador del text té una ment brillant i exerceix el seu poder de manera convincent, però que al final trobi el perdó de Déu li costa de creure. Per això s'arrossega i s'amaga sota una roca, per amagar-se. Si l'arsènic i les serps no poden ser condemnades, per què ho és ell? Al fer-se aquesta pregunta, el protagonista del vers transforma la condemnació divina en un repte intel·lectual. Per què Déu triaria de fer alguna que és difícil condemnar en lloc d'allò que és fàcil i també gloriós mostrar misericòrdia? Una pregària típica ens diu: recorda, Senyor. Els creients de veritat demanen ser recordats per Déu. El protagonista del nostre poema demana, en canvi, que l'oblidi. Quan el nostre orador considera els seus pecats i veu inevitable el judici de Déu, no pot concebre una altra solució que desaparèixer. Les doctrines, en canvi, ens ensenyen que a cap pecador se li nega el perdó. Aleshores, el nostre protagonista no cal que s'amagui, no necessita amagar-se, només acceptar el perdó de Déu. És molt simple, oi? Sospitosament simple. Voldríem recordar-li a l'orador la seguretat de la salvació, però és massa tard. La trobada poètica s'ha acabat. Estem abandonats a la nostra pròpia consciència. Així doncs, què? Ens hem burlat de Senyora Bering, senyora Bering, la doctora Posner l'ha demanada. Volen fer-li unes proves, estan preocupats per una obstrucció intestinal. Li sembla que hi anem? No, perquè estic al mig d'una conferència, ara no Senyora puc, no. Posner, necessiten fer ara aquesta prova, si us plau, senyora Bering. No, és que ja me n'han fet una. Sí, ho sé, ja ho sé, però necessiten que sigui ara. I no serà gaire temps, de veritat, tot anirà molt ràpid. Hi anem? És que no vull més proves. Si us plau, senyoreta Bering, tinc la cadira. D'acord. Bering, B-A-R-I-N-G, Kilian. Torno en un minut. Ara és just el temps del seu descans, Sí. No descansi. Aquesta és la meva darrera escena. Els cels així ho volen. Els darrers metres del meu peregrinatge i del meu camí. Distret, tot m'ha transcorregut ràpidament. M'estenc pels darrers centímetres, al punt del meu minut final. I la mort voràfra vindrà a separar instantàniament el meu cos de la meva ànima. John Donne, 1609. Sempre m'ha agradat molt aquest poema en particular. Sí, la seva essència. Ara trobo, però, que la imatge del punt del meu minut final és una mica massa puntual. És que no m'agrada queixar-me, però estic
Molt malalta. Molt malalta, molt. Terminalment malalta, podríem dir. En tot el que he fet he estat una persona ferma i decidida. Alguns dirien que fins a l'extrem. Doncs mireu, ara estic en un dels extrems, el de la malaltia. Senyores i senyors, he sobreviscut a 8 cicles d'hexametofosfatil i bimplatina en les seves dosis màximes. He batut el rècord. M'he convertit en quelcom semblant a una celebritat. Kilian i Gala estan encantats. Oh, jo crec que ja es veuen ells mateixos pensant en l'article científic que sens dubte escriuran sobre mi. Bé, no. Sobre mi, no. Serà sobre els meus ovaris i la meva cavitat peritoneal, la qual, malgrat tots els seus esforços, s'arrossega irremediablement de 4 grapes per culpa del càncer. El que fa pensar en mi com en el recipient de les mostres, com la sobrecoberta d'un llibre o com un punt escrit en negre en un tros de paper blanc. Suposo que la meva següent línia d'aquesta obra vindria a ser quelcom com ara això. És un gran alleugeriment tornar a la meva habitació després d'aquestes proves infernals. El que de fet resulta ser cert. Tornar a la meva habitació després d'aquestes proves infernals és just el següent que passa. Uf, Déu meu. És un gran alleugeriment tornar a aquesta horrible habitació després d'aquestes maleïdes proves. Professora Bering, només vinc a comprovar el nivell de líquids. 4, 50, 6, 5... Bé, com es troba avui? Fenomenal. Això és bo, la veritat que sí. I com estan els meus líquids? Bastant bé. Encara no s'ha vist afectat cap ronyó, el que em resulta realment impressionant. I com se sabrà quan els ronyons s'afectin? Molta entrada i poca sortida. Així de simple? De cap manera. La funció renal és una reacció molt complexa. L'estic simplificant per a vostè. Ai, gràcies. Se suposa que ho hem de fer. Caram, això es tenim a esquerra. Doncs sí. Hi ha un curs sencer a la universitat. És obligatori. Una increïble pèrdua de temps pels que ens volem dedicar a la investigació. M'ho puc imaginar. Gala, doctora Posner, què estava dient? Quan? Res, sí, deixem-ho estar. Professora Bering, se sent confusa? No. Ha notat alguna pèrdua de memòria? No. N'està segura? Sí. És que només m'estava preguntant per què m'interessa tant el càncer. Per què m'interessa tant el càncer? Sí, per què no cirurgia a cor obert? I tant, i per què no l'ampista? Tot plegat pel poc que avui dia els cirurgians saben sobre l'homo sapiens? De cap manera. El càncer és l'únic que m'interessa. Sí? No, de debò, el càncer és... Impressionant? Això és impressionant. Sap per què? Els mecanismes reguladors intercel·lulars, especialment els de multiplicació i diferenciació, en la neoplàsia maligna fallen per complet. Es pot fer créixer cèl·lules normals al laboratori mitjançant cultius de teixits, i elles es van reproduint fins a formar una preciosa i compacta làmina. Es poden reproduir unes 20 o 50 vegades, però al final s'aturen. En canvi, si fem créixer cèl·lules canceroses, no s'aturen mai. No tenen cap mena d'inhibició al contacte, simplement s'acumulen i s'acaben reproduint per sempre. Aquest procés rep un nom ben divertit, sap quin és? No. La immortalitat del cultiu. Caram, sembla el títol d'un simposi. És un error de judici a nivell molecular. Però per què? Les interaccions entre cèl·lules són tan subtils que esgarrifen. Les algues daurades, per exemple. Les formes multicel·lulars de vida més simples. Són idiotes. I és increïble. És perfecte! Aleshores, què passa amb les cèl·lules del càncer? Els tipus més llestos del món, amb els millors laboratoris, amb tot el finançament, i no saben què fer. I tu? Jo? Bé, tinc un parell d'idees, coses a les que els estic donant voltes. Però primer de tot, hauré de tenir el meu propi laboratori, si puc sobreviure a aquesta residència. Això que té a veure amb els éssers humans, veritat? Tothom ha de passar per això. Tots els grans investigadors volen que siguem capaços de conversar de forma intel·ligent amb els metges, com si nosaltres fóssim l'impediment.
Els metges són com una mena de troglodita sempre ensabonant-se. Com si necessitéssim donar-nos les mans per discutir la creació de la creatinina. Tot plegat és una merda. És una merda. Gala, sentiràs pena si... Sentiràs pena quan jo em mori? Tothom em pregunta el mateix. Especialment les dones. Ah, i què els hi contestes? Els hi dic que sí. I s'ho creuen? Algunes. Algunes, és clar. I què li dius a algú que és aprensiu? Que té por? De què? De qui? És igual, deixem-ho estar. Professora Bering, qui és el president dels Estats Units? Estic bé, de debò. De debò? Sí. Podria fer-li una ullada? No, estic bé, només una mica cansada, ja està. Mira, escolti, me n'he d'anar. Continuo expulsant líquids. Intenti que siguin uns 2.000 mil·lilitres al dia, d'acord? Fins després. És així. El jove doctor s'interessa molt més per la recerca que per la humanitat. Al mateix temps, la gran acadèmica, en un estat patètic de somriure tímid, voldria que el jove doctor tingués una mica de més d'interès en el contacte humà. Ara suposo que veurem, mitjançant una sèrie de flashbacks, com la gran acadèmica, en un estat tranquil i potent, es nega a donar als seus alumnes de somriure tímid la mica de unitat humana que ara ella demana. Així doncs, com descriuria vostè? Sí. Com descriuria la força que impulsa aquest sonet? Bé, jo... A veure, en aquest sonet, quin és el principal recurs poètic? Li donaré una pista, no té res a veure amb el futbol. Què impulsa aquest sonet? No... Està bé, té 19 anys, està jove. No sap distingir un sonet d'una hamburguesa, clar que pot venir a aquesta classe preparat o es pot descomiadar d'aquesta classe, d'aquest departament i d'aquesta universitat. Li asseguro que no toleraré mitges tintes. Aquí tenim un altre exemple de l'hàbil enginy de Dou. No tant per discutir sobre la vida i Déu, sinó més aviat gaudint de la seva complexitat. Però per què? Per què què? Però per què en Dou no fa tan complicat? Ei, no, Perdona, endavant, jo estava aquí. Heu de saber que sempre, cada any, algú era. I sempre era un dels més llestos. Què podia dir? Vostè què creu? És com si s'amagués, com si se té por i per això s'amaga darrere aquest material tan complicat, darrere de tot aquest enginy. Amagar-se darrere l'enginy. Sí, perquè si ell realment s'hagués dir, ho faria d'una manera molt més senzilla. No cal fer-se l'artista, no cal sense ballet. Ho pots fer de manera molt més fàcil. Aleshores, l'acusarien de simplicitat. Potser, però seria estúpid. Aquesta observació, malgrat la seva poc afortunada expressió, contenia la llavor d'un pensament perspicaç. Tant que aquesta infreqüent reacció només en deixava dues opcions. Podia animar-la a seguir parlant, o podia deixar descansar mentre veient després d'aquell heroi que sols. Si la persuadia, hi havia la possibilitat d'una gran revelació o el risc de la banalitat de l'estudiant. Mai es podia predir. Segueix. I si ell realment està tractant de cercar Déu, el sentit de la vida i totes aquestes coses, per què seguir fugint? Fins ara tot bé. Però ells només aprenen a pensar per si mateixos només quan abans han començat a autodestruir-se. Perquè és com si com més t'amagues, menys... com més complicat ho fas, sap què vull dir? Sap què vull dir?
Recordo clarament el comentari entre dos alumnes després d'una classe meva sobre la pronunciació i extensió. Eren joves, brillants. Recollien els seus llibres i feien broma a costa de la poesia del segle XVII. A costa meva, definitivament. A veure si aprenc la pronunciació. Jo espero acabar aquest curs i treure la graduació. Una aportació una mica enginyosa, ho he d'admetre. Va posar de manifest la rudesa intel·lectual, que és quan el mateix poeta. Però jo valoro únicament la treballada erudició de l'enginy, no la seva pronunciació espontània. Professora, puc parlar un moment? Pot. Necessito demanar-li una pròrroga per l'examen. Ho sé, conec la seva política, però és que... No m'ho digui. La seva àvia s'ha mort. Ho sabia. Oh, m'ho he imaginat. Doncs anem a casa, no? Faci el que hagi de fer, però l'examen no el canvio. No sé. Miro cap enrere. Veig totes aquestes escenes i... Era tard a la nit. El torn de nit estava a punt de començar. Susi no trigaria gaire a entrar, la sentia pel passadís. Tenia ganes que em vingués a veure. Així que vaig haver de crear una mica de pànic. Res dramàtic, no us penseu. I va funcionar. Senyora Bell, ha sonat l'alarma? Ho sento, de vegades s'obtura. Això l'ha despertat? No. Ja estava desperta. I com és això? Quin és el problema, tresor? No us penséssiu ni per un moment que tolero que qualsevol em digui tresor. Però aleshores li vaig permetre. No ho sé, és que no puc dormir. No pot dormir, veritat? No. És que tinc un terrible dilema, un munt de dubtes. El que vostè fa costa molt. Sí, però és que les coses que més costen són les que més m'agraden. Sí, però això no és el mateix. Ara és com si tot estigués fora de control, veritat? És que mai més estaré segura de mi mateixa. I te'n solies sentir, veritat? És que jo sempre em sentia segura de mi mateixa. Lídia, tot està bé. Sé que és dur, ho sé, però tot està bé. Ja ho sé que em fa mal. Vols un mocador? Vivian, tot va bé, de debò. Vols que et porti un polo? Doncs ara mateix te'n porto un. El meu sistema intestinal ha estat erradicat pel tractament quimioterapèutic. En aquest moment, un polo fred és una de les coses poques que puc pair i al mateix temps em manté hidratada. Aquí el tens. Té, per tu. Oh, de debò? Per mi? Gràcies. Quan era petita, aquests gelats els compràvem directament del camió. El gelater venia, feia sonar una mena de campana i tots corríem cap allà. I després ens assèiem al banc a menjar els nostres gelats. Molt profund, veritat? Sona bé. Vivian, hi ha una cosa de la que hauríem de parlar, en la que hauria de pensar. El meu càncer no es cura, veritat. Bé, Sempre van saber que no es podia curar. ells pensaven que amb la medicació adequada el tumor es faria més petit i ha disminuït, sí. El problema és que s'ha extès per altres zones. Han avançat molt amb aquesta recerca i li han donat el millor que tenen, la millor medicació. El problema és que no hi ha cura pel que vostè té. Ho sento, li haurien d'haver explicat. Ja ho sabia. Ja ho sabia. Sí, llegeixo entre línies. Vivian, hi ha una altra cosa en la que hauria de pensar.
en el que vol que facin si el seu cor deixa de bategar. Per què? Pot triar que la reanimin, el que significa que si el seu cor deixa de bategar, farem venir un equip de reanimació que li tornarà a posar el seu cor en marxa fins que s'estabilitzi i després la portaran a cures intensives. D'altra banda, també pot triar que no facin res. És a dir, que si el seu cor deixa de bategar, simplement el deixin. Pot pensar-s'ho, no cal que es decideixi ara, però jo li volia explicar abans que en Kilian i la doctora Posner parlin amb vostè. No estàs d'acord amb tot això, oi? Bé, per ells l'important és salvar vides i qualsevol cosa els està bé mentre hi hagi vida. Tant els hi és si el que està connectat a un munt de màquines mentre estigui viu. El doctor Kilian és un gran professional i els seus ajudants, com la doctora Posner, són magnífics professionals. La veritat és que és un honor treballar per tots ells. Però mai no en tenen prou. I sempre en volen saber més. Jo sempre en vull saber més, sóc una estudiosa. O almenys ho era, quan tenia mitjons i tenia celles. Bé, doncs no es preocupi, no en parlem més. La reanimarem aleshores. No compliquem més el tema. Només depèn de vostè. Doncs deixeu que s'aturi. Segur? Segur. Així doncs, si el seu cor deixa de bategar... Deixeu-lo aturat. Segur? Sí. Bé, doncs parlaré amb el doctor Kilian. Susi, Sí? seguiràs cuidant de mi, veritat? Esclar que sí, tresor, no et preocupis. Tranquil. Ha estat certament un gran desplegament de sensibleria. Polos, amor... No em puc creure que la meva vida s'hagi tornat tan cursi. Però és que no puc fer-hi més. Estem parlant de la vida i la mort, i no d'una manera metafísica ni abstracta. Estem parlant de la meva vida i la meva mort. I no se m'acut utilitzar un altre to. Ara ja no és el moment de jocs de paraules, no. Ara és l'hora de la senzillesa, ara és l'hora de la veritat. Sempre he pensat que ser extremadament intel·ligent em salvaria de tot i mireu, he estat derrotada. Déu meu, m'agradaria poder dir el que sento, però tinc por. Jo només vull amagar-me, només vull convertir-me en una petita bola. Oh, que mal. És un dolor terrible. Voldria explicar-ho amb les meves pròpies paraules, però és que no puc. No surten, és com si fos un examen de final de grau i jo fos un estudiant i estés intentant trobar la resposta, però no em sé la resposta perquè no entenc la pregunta. I el temps se m'està acabant. Ai, Déu meu! És un dolor terrible, terrible. Susi diu que he d'aprendre a controlar-lo si el que vull és vèncer-lo. Però al cap i a la fi és el propi dolor el que em fa sentir encara viva. Oh, Déu meu, és un dolor molt fort, molt fort, molt fort. Em disculpo per endavant per com aquesta modalitat de tractament pal·liatiu pugui afectar la coherència dramàtica de la meva darrera escena. Però és que fa molt mal, és un dolor terrible. Digue-ho, Vivian, digue-ho. Fa un mal de mil dimonis! Vivian, tranquil·la, tot està bé. He avisat el doctor Kilian per la metonina i ara li donarem un calmant. Tranquil·la, ara li posarem... Ara li posarem un calmant, una música... Doctora Bering, Susi? El dolor l'està matant, li hem de donar un analgèsic. Doctora Bering, té dolor? No m'ho puc creure. Que si tinc dolor? Tinc 39 i mitja, a vegades 40 de febre. Tinc càncer d'ovari amb metàstasi a la pelvis i als dos fèmurs. Que si tinc dolor? Tinc un dolor que no sabia que pogués existir a la Terra! Porti una dosi de morfina. Però no seria millor un analgèsic? Em
En casos normals sí, però en el seu cas no. Morfina, 10 calçar i 10 calora. Doctora Bering, intenti relaxar-se. Respiri profundament. Respiri. Així. Estem aquí per ajudar-la. No pateixi per res. Doctora Bering. Perfecte. Com us trobeu avui? Això és bo. Aquesta és la meva darrera escena. He de deixar l'escena final pels professionals. Ha arribat tot tan de pressa, després d'esperar tant. Ni temps per un final adequat. I la mort, M majúscula, ja no serà més. La mort, M majúscula, ha de morir. Signe final d'exclamació. Ai, no. No, em sembla que no era així, això. Ho sento molt. Espero que això tingui un efecte soporífic. Bé, no ho sé. El que és segur és que la farà dormir. I doncs, què és el que fa tanta gràcia? Doncs això, que és soporífic, significa que fa dormir. Sí, esclar. Bé, tot plegat és una mica simple, veritat? No, sí, fa molta gràcia. A veure, de totes maneres, qui diu això d'efecte soporífic? Doncs jo perquè soc mestra. Era una gran mestra. Va escriure tones de llibres i articles. Era tota una autoritat. Susi, anem a hidratar-la. Molt bé. Ella ja no podrà beure més. Què necessites, dextrosa? Millor anilistolir una solució salina. Molt bé. Solia fer unes conferències increïbles, sense notes ni cap paraula fora de lloc. Era impressionant. Molts estudiants l'odiaven, però. Per què? Bé, no era precisament la cosa més tendra del món. Sí, la veritat és que no ha estat la cosa més tendra del món. Senyora Bering, la doctora Posner i jo som aquí. Ara anem a posar-li un catèter per tal de recollir la seva orina. No es preocupi, no li farem cap mal. Com si pogués sentir-te. Ai, mira, no ho sé, a mi m'agrada fer-ho. 8 cicles a màxima dosi. Kilian mai va creure que fos possible. M'agradaria pensar que m'ha pres alguna cosa, tot això. Aleshores hi tindria més dades. Mira, jo m'imaginava que seria diferent. Vull dir que tota una experta en poesia seria més imaginativa, més somiadora. Saps què vull dir? Tal com donava les classes, allò semblava més un campament militar que no pas una classe de poesia anglesa. Aquell tipus, John Donne, era tan increïblement enrevessat que se't desfeia el cervell abans d'entendre'l. Creus que era complicat a propòsit? Bé, té a veure amb el tema. Els sonets sagrats amb els que van treballar més tractaven sobre l'afany de salvació. És un terme que vaig inventar en un dels meus exàmens i crec que encaixa força bé. L'afany de la salvació. John Donne era un tipus brillant. I quan dic brillant, em refereixo que Shakespeare sonia marca comercial. Tu saps que ets un pecador. I d'altra banda hi ha la qüestió religiosa, la promesa de la salvació. Però simplement no pots fer-hi front. I què passa al final? Perquè no resisteix cap examen detingut. Com que no es pot afrontar la vida per ella mateixa, acabes escrivint aquests recargolats sonets. I tot és enrevessadament brillant. Un material realment difícil rebotant contra les parets. Com un joc, per fer un trencaclosques ben complicat. Però a veure, què passa al final?
Al final de què? Doncs de John Donne. Ho has aconseguit? El què? Doncs tot això de l'afany de salvació ho has arribat a entendre? De cap manera. Pren el control i vens. Mai més seràs capaç de resoldre. Realment fascinant, oi? Un meravellós entrenament pels investigadors de laboratori. Com preparar-se per a projectes de complexitat incremental. I fins quan? Què vols dir? Doncs que com acaba tot això? Quan aconsegueixes resoldre aquest trencalaclosques? Mai! Precisament es tracta d'això. L'investigació tracta de quantificar les complicacions del trencaclosques. Però tu ajudes a la gent a salvar vides i aquestes coses. Exacte, Susi, exacte, és això. Jo salvo la vida d'algú, aleshores surt al carrer i l'atropella no tu. Sí, amb això tens raó. De tota manera, jo no puc pensar d'aquesta manera. Esclar que jo no sóc tot un estudiós en poesia. Mira, si hi ha una cosa que vaig aprendre de la poesia del segle XVII és que ja ens podem oblidar completament de tota aquesta parafernàlia sentimental. La cinètica enzimàtica té més poètica que una de les classes de la Bering. A més, no podem estar pensant constantment en aquesta mena de collonades al sentit de la vida. O ens tornaríem boges, Susi. Tu no t'ho creus, això? El què? Doncs tot això que tu anomenes collonades sobre el sentit de la vida. Au, va, Susi! Però que s'ensenyen a l'escola d'infermeria. Ai, va. Per a ella ja s'ha acabat. No hauria de trigar massa. Estàs llesta? Sí, ho netejo tot i ja està. Molt bé. Fins després. Vivian, sóc la Evelyn. Vivian. Oh, professora Ash, què hi fa aquí? Sóc a la ciutat visitant el meu besnet, que fa 5 anys. He anat a veure't al despatx i m'han dit que estaves aquí. He estat passejant per tota la ciutat. Ja no me'n recordava del fred que feia. Fa molt mal. Ho sé, puc veure-ho. Mira, vols que en reciti alguna cosa? T'agradaria? Alguna cosa de Don? No. Doncs el conte d'en Pere el Conillet, que és molt tendre i sempre funciona. A veure... El conte d'en Pere el Conillet, de Margaret Wins Brown. Dibuixos de Clement Ford. Copyright de 1942. Primera edició de Harper Trophy, 1972. Hi havia una vegada un conill petit que volia anar-se'n. Així que li va dir a la seva mare: «Vull anar-me'n». «Si te'n vas», va dir la mare del conill, «correré darrere teu, doncs tu ets el meu petit conill». «Si corres darrere meu», va dir el petit conill, «seré un peix i nadaré lluny de tu». «Si et transformes en un peix», va dir la mare, «em convertiré en un pescador i et pescaré». Mira, una petita al·legoria de l'ànima. No importa on s'amagui, Déu sempre la trobarà. Ho veus, Vivian? «Si et tornes pescador», va dir el petit conill, «seré un ocell i volaré lluny de tu». «Si et transformes en un ocell i voles lluny de mi», va dir la seva mare, «jo seré un arbre on podràs fer el niu». Molt intel·ligent. «Òndia», va dir el conillet, «serà millor que em quedi aquí i continuï sent el teu conillet». I així ho va fer. «Té, una pastanaga», va dir la mare conilla. Preciós. És hora d'anar-se'n.
Que el vol dels àngels t'acompanyin en el teu descans. Hola, professora Bering. Com es troba avui? Merda! Aturada cardiorrespiratòria! On està? On està? Codi d'emergència, habitació 707. Codi blau, habitació 707. Que vingui ràpid l'equip de reanimació. Doctora Galapolner! Vinga, va, ràpid! Però què és això? Què estàs fent? Ella recerca, Susi! La pacient no volia ser reanimada! Me la remedim, Codi! Deixa'm, ajuda'm! Ella no és el número! Aquella va ser Ajuda'm! Equip de reanimació! Tothom al seu lloc! Comencem a protocol! Qui és vostè? Fora d'aquí! Això ja és cosa nostra! Fora, sisplau! La pacient no vol ser reanimada! Iniciem el codi! El codi! 378! Va, som-hi! Tranquil, va signar un ordre! Dóna'm aquest malalt i t'informa! La pacient no vol ser reanimada! Un moment, pareu! Esto! La pacient no volia ser reanimada. Signat pel doctor Kilian. I l'ordre va ser donada ahir. És una cagada del metge. Marxem! Joder.
visualitzar que aquestes coses passen i que poden anar cap a un cantó, cap a l'altre, però que si no es parlen no es resolen, no? I ara, doncs, en tot cas, nosaltres estarem al lateral i podeu baixar i parlem a baix si voleu, d'acord? Moltes gràcies, Jordi.